Doncs vinga, comença la Mònica, que comença la part pràctica. Vull dir que tot el que hem explicat ara ho veurem com es trasllada, no?, dintre d'un tramitador genèric com aquest. Que està apretant tot el rato? No. Hola? Ah, sí. Bé, evidentment fer una classe pràctica amb tantes persones i amb auditori tan gran doncs és complicat. La meva intenció és mostrar-vos un sistema d'informació corporatiu que és el tramitador genèric que gestiona expedients electrònics amb tres exemples. D'acord? Perquè, clar, amb el temps que tenim, la quantitat de persones que som, ja fem cursos pràctics que són de 5 dies i els alumnes toquen l'eina i practicant de veritat. No? Llavors, també per no generar unes expectatives que no són. Mostrarem algun exemple i després, si voleu, doncs fem les preguntes que toquin. Doncs us presento el tramitador genèric. Estem a l'entorn de preproducció i potser, com ho fem en directe, potser en algun moment se'ns penja, però bueno, no és la nostra intenció i intentem que ja estan avisats els tècnics perquè no toquin res mentre aquesta horeta que teníem. I també veureu que tinc molts tràmits perquè sóc administradora funcional, d'acord? Però un funcionari, o sigui, un gestor normal, el que veuria seria una safata similar a aquesta, perquè si jo aquí perquè he fet una cerca predefinida per mostrar només un expedient. Aquesta filera és un expedient, perquè m'he fet una cerca concreta per mostrar un. En realitat, jo en tinc moltíssims, precisament perquè veig totes les proves que fa tothom, que hi ha aquí persones que estic veient que fa proves, que potser surt el nom per aquí, de tràmits perquè us feu una idea dels tràmits que s'estan provant i que alguns ja estan a producció. La sol·licitud d'accés a informació pública, aquesta sol·licitud de la transparència, s'està gestionant a producció a través del tramitador genèric. El sancionador de transports, captacions d'aigües de l'ACA, convenis i encàrrecs de gestió, obres i activitats de domini públic, queixes o consultes... O sigui, el tipus de tràmits que estem gestionant són bàsicament quasi bé tots de la família d'ordenació de l'activitat. És a dir, perquè aquí els criteris per incorporar un procés en el tramitador són que es gestionin d'extrem a extrem, des de la sol·licitud o des de l'inici fins a la finalització, però no han de ser de la família de subvencions, perquè aquests s'han de gestionar a través de la TAIS, i els que vagin dirigits a activitat econòmica es gestionen a través del TEI, que és el tramitador de l'OGI. Llavors, tota la resta de variopinta de famílies i subfamílies doncs són els que s'estan incorporant en el tramitador genèric. Perquè sabeu que hi ha un procediment de donar d'alta tràmits i que fem un filtre. Val? Llavors, jo me'n vaig a... Hi ha diferents bústies d'entrada que ara no explicaré. El que sí que em centraré, he agafat un d'exemple que també he estat enriquint, i anem a imaginar el supòsit que és una sol·licitud que ha entrat, la Mònica Sant ha entrat a la web de GenCat Tràmits, ha fet una sol·licitud com la que ha mostrat la Rosa anteriorment, l'he enviat a tramitar i aquest tràmit està configurat perquè gestionem el tramitador genèric. Llavors jo ara faig de gestora d'aquest expedient i automàticament aquest expedient se m'obre com una safata de l'Outlook, no? S'obriria una filera que tu quan entres, doncs un expedient electrònic té aquest aspecte. Té aquest aspecte. És aquesta capsa que veieu aquí, això és un expedient electrònic format tramitador genèric, que té un codi que dona la màquina automàticament, que això és una metadada que s'anirà al gestor documental. És una de les metadades a nivell expedient que ens exigeix la normativa. La normativa ens diu per cada element de gestió documental quines metadades hem d'informar, unes mínimes. Són a nivell de sèrie, a nivell d'expedient i a nivell documental. A nivell d'expedient, una és el codi d'expedient, una altra és, per exemple, aquestes metadades d'aquí que són de caire informatiu. A quina sèrie correspon, quin és l'òrgan productor i quina és la unitat que produeix aquest expedient. Totes aquestes metadades que són... tenen un efecte aquí visual, s'estan transferint a l'Aresta, en el gestor documental, d'acord? En funció d'aquest protocol que abans han mencionat, que ens indica quines han de ser i com han d'estar informades, no ens ho inventem. Seguim un perfil, el perfil que ens marca l'Aresta.
D'acord? Quina informació més tenim aquí? Aquí hi ha una mínima informació de capçalera que diu que la sol·licitant de la informació ha estat la Mònica Santa amb aquest NIF, que té un número de registre, va entrar a la sol·licitud amb aquest registre, que l'estat que té la persona, la carpeta, en la carpeta de la persona que ha fet la sol·licitud, l'estat del seu expedient hi consta en tramitació, és un estat que des del tramitador després podem anar informant i actualitzant, que va entrar en autoservei a través d'un formulari i en idioma català. A més, aquí tenim un link que ens permet entrar i veure el que veu el ciutadà, en lleig, que dic jo. Perquè aquest és el frontal que fa servir el 012. Les persones que tenen les trucades al 012 tenen aquest frontal i en tot moment poden ajudar les persones que truquen a veure com està el seu expedient. Les notificacions no es veuen. Val? Són és la mínima informació doncs, quan van presentar la sol·licitud, l'acusament de rebuda que es genera, les dades que tenen per comunicar-se i si n'hi ha, tot això és informació d'aquest expedient perquè l'he anat enriquint durant uns dies perquè tingués una mica de xitxa. No? D'acord? O sigui que des del tramitador tenim accés sempre a través d'aquest link a veure el que veu el ciutadà. Llavors aquest expedient, bàsicament, com ens ho ha explicat la Ruth, els expedients administratius el formen documents. Llavors tenim una pestanya on estan tots els documents distribuïts en tres safates. Les ajunto, teòricament. Bueno, això és... vale. Les tres safates són... Ens separa els documents que aporta el ciutadà, que són els d'entrada. Aquesta safata d'altres documents són els que l'instructor, l'impulsor de l'expedient va incorporant en l'expedient. I aquí hi ha un calaix, que es diu evidències tecnològiques, on es van acumulant totes aquestes evidències de consultes de validesa de l'assignatura o evidències del procés que ha passat la sol·licitud a través de les plataformes corporatives. Això no n'hem fet res, però que formen part també de l'expedient. D'acord. Doncs dintre d'aquesta capsa de documents, vale? Si m'hi fixo en els documents d'entrada, aquí sempre puc anar a consultar la sol·licitud que ha fet el ciutadà. Val? També sempre s'encarrega de forma automàtica l'acusament de rebuda que hi té i si hi ha hagut algun annex, doncs també me l'acumula aquí. Si entro al detall, per exemple, de la sol·licitud, no us mostro el contingut de la sol·licitud, sinó que us vull mostrar que aquest document té unes metadades associades. Doncs en recordeu que ens ha dit la Ruth de que a nivell documental un document és vàlid si està en format electrònic i té unes metadades. Doncs el tramitador genèric fa aquest esforç d'inserir unes metadades que algú, un arxiver, ha predefinit per aquell procediment. D'acord? Perquè hi ha tota una feina, perquè tot això funcioni correctament, tal com ha dit la Rosa, hi ha la figura de l'administrador o administradora que fa una feina importantíssima de preparació de l'aplicació. Per al tràmit en concret, es dissenya tràmit a tràmit, des del formulari a tota la documentació que ha de constar, totes les dades que s'han de recollir i totes les comunicacions que hi haurà. D'acord? Aquí hi ha hagut una feina importantíssima, en aquest cas del Departament d'Exteriors, per configurar aquest tràmit. D'acord? Què més? Aquí se'n van acumulant tota la documentació que m'aporta el ciutadà. I aquí, què tenim? Doncs documents que hem anat incorporant en aquest expedient. Hi ha un informe de l'APDCAT, hi ha un informe de valoració, resolució estimatòria, acord... Són documents que he anat... Evidentment, això és en torn de preproducció. Com es fa això? Doncs jo ara imaginem que he d'incorporar un document en aquest expedient. El primer que he de fer és triar, perquè ja et dic, a nivell, es veu bé, l'arxiver i l'administrador han configurat tots els documents que formen part d'aquell expedient. Val? Tot això es predefineix prèviament. Per què? Perquè darrere de cada document hi ha unes metadades. Algú ja ha fet la feina. Val? Llavors, en el moment, el primer que he de fer com a gestor és determinar quin document estic afegint a l'expedient. Imagino que estic afegint la pròrroga de la sol·licitud. M'invento, I resulta
que aquesta pròrroga, a més, té associada una plantilla, o sigui que s'ha generat un document en base a una plantilla ja estructurada, igual que fem servir en el Word, ja s'han sumat una sèrie de dades i automàticament la màquina ja m'ha construït un document. M'ha construït un document fusionant dades i fusionant metadades. Les metadades les puc consultar aquí. És un document tipus comunicat, és definitiu, el genera l'administració, idioma català, el productor és èxit, etcètera, etcètera. Val? Però que el gestor en definitiva no n'ha de fer res, s'ho ha de creure. Algú ha fet la feina i ha de tirar milles, o sigui, ha d'incorporar la pròrroga de sol·licitud i l'ADESA. I acabem d'afegir un document més en aquest expedient. Bueno, espero. Espero que no se'm pengi ara. Sort que he avisat, eh? Val? És aquí. Ara anem a tafanejar, anem a mirar què ha passat, no? Doncs me'l baixo el document i vaig a mirar un moment què m'ha creat. Igual ara, sí. Doncs ha utilitzat una plantilla que l'administrador havia creat, que és la plantilla de la pròrroga, que ja m'ha carregat sols totes les dades d'aquell expedient i m'ha fet una construcció. Val? Aquest document, evidentment, no és vàlid encara perquè falta l'assignatura, però ja me l'ha construït. Tema de l'assignatura. Aquest any volem incorporar tot un sistema d'assignatura dintre del tramitador, però actualment, a data d'avui, encara no ho tenim. És a dir, què hauria de fer jo amb aquest document? Descarregar-me'l, portar-lo fora de l'aplicació, signar amb algun sistema que tingués i tornar-lo a afegir. Aquest pas és el que intentarem, bueno, seguríssim, va? Intentarem que aquest se simplifiqui molt i puguem signar des d'aquí, atacant-ho al portassignatures, amb un segell, d'aplicació o poder signar de forma fàcil amb l'ATCAT. Estem treballant per tenir-ho, però ara de moment es fa d'aquesta manera. Una altra cosa interessant que fa el tramitador és, si imaginem, jo ara aquí he incorporat una resolució que està signada, veieu? Resolució estimatòria total. I des d'aquí, com està signada, la puc seleccionar i puc generar una còpia autèntica. No he de sortir de l'aplicació per generar còpies. Demana la validesa, la vigència, que per defecte surt en 3 anys, podria ampliar-ho o reduir-ho, i l'envio a còpia. En aquest moment què està passant? S'està anant a la pica. Per darrere se'n va a la pica, està generant una còpia i la pica me l'està retornant. Llavors ja tinc la còpia autèntica, però aquí no es veu. Per què? Perquè el document original sempre és aquest, però tinc aquesta icona. Veieu aquesta icona d'aquí? No, no crec que la veieu des de tan lluny. Vale, doncs aquí està totes les còpies autèntiques que he anat fent perquè puc fer una o N còpies autèntiques d'un mateix document original. Doncs aquí m'ha generat, ara tinc un problema, aquí. Si jo ara me la volgués descarregar, podria observar aquesta còpia autèntica. Veieu, això és una còpia autèntica que m'ha generat del document original. Sí? El que he explicat abans del codi segur de verificació, etc. Sí, tot. Bueno, nosaltres fem servir el mòdul de la pica. No és que tinguem un sistema propi de còpies. Si la pica fa algun canvi, si el mòdul de còpia autèntica de la pica fa alguna evolució, nosaltres ens hem d'adaptar a tots els canvis que té el mòdul. Sí. A veure, nosaltres tenim el mòdul aquest de còpia autèntica i aquest mòdul de còpia autèntica és el que fareu servir tots vosaltres, bé sigui per un frontal o perquè el vostre sistema d'informació s'ha integrat. En aquest cas, el que hem fet és integrar el tramitador genèric amb aquest mòdul i per això surt de forma automàtica. Però qualsevol de vosaltres fareu servir aquest mateix mòdul i tal com està ara o com l'anem evolucionant. Com heu vist, no m'ha demanat a mi l'assignatura ni res per fer una còpia autèntica. És precisament el que dèiem, és una assignatura automatitzada, ho fa l'aplicació, el mòdul i assigna aquella còpia autèntica. No s'ha de fer una gestió d'usuaris, s'ha de fer una gestió d'usuaris per treballar en el tramitador. Però un cop tu tens permisos sobre un tràmit, ja hem obert les portes a altres dependències, altres eines de les quals hem de treballar. Un altre aspecte interessant, quan tenim un expedient, jo és que m'he apuntat les coses potser
que potser són més importants, no? Que és la notificació. Un altre mòdul al qual estem integrats des de la tramitador genèric és la generació de notificacions. Bueno, abans volia dir... repito. Dintre d'aquest expedient hem dit que el gruix potser més important és són els documents, però també són les dades. Vale? Tenim la capacitat d'anar incorporant i desant les dades sobre aquell expedient. És en aquesta pestanya d'aquí, que algú ha configurat. O sigui, en aquest expedient, l'administrador, conjuntament, treballant amb la unitat, han decidit que sempre ha d'haver-hi unes dades per a cada expedient. Algunes es carreguen automàticament del formulari, com són aquestes primeres, però d'altres són del propi impuls de l'expedient. És a dir, hi ha un tipus, la resolució, doncs mira, en aquest cas concret s'ha estimat totalment i el gestor ho clica. La causa de resolució han determinat que per aquest procés es poden donar tota aquesta casuística. D'aquesta manera, tots els gestors treballarien de la mateixa forma i triaria la que toca en aquest sentit. La forma de resposta, dues possibilitats, comunicació, resolució, etcètera. Llavors, aquí el gestor ha de ser prou curós d'anar informant tota aquesta informació. Quin avantatge té això? Doncs que, en teoria, hauríem de deixar de treballar amb excels paral·lels, bases de dades paral·leles, res, tot hauria d'estar aquí. Aquesta informació es pot exportar després en excels. Tot. Tu pots fer cerques de qualsevol cosa o de tot i fas un export d'excels que a mi em consten, per exemple, que les persones que treballen en el tema de les sol·licituds d'informació pública després tenen macros en aquests excels que els fan estadístiques. Llavors, la idea és la part de les dades també recollir-les aquí i no tenir res per darrere que vagi controlant quan vaig fer alguna cosa, quan tinc el termini per resoldre. I també serveix per fusionar documents, o sigui, per generar documents. Si tu vols fusionar dades i que automàticament la màquina et generi resolucions, notificacions, documentació amb les dades carregades, han d'estar aquí, perquè si això no tens informat no sap d'on xucla. Val? Què més? Tenim altres pestanyes interessants, que és, per exemple, persones. Tenim un espai per anar acumulant i anar afegint... Què passa? Ah, sí. Sí, sí. Hi ha molts nens per aquí, no? Hi ha molts papes i mames. Molts papis i mamis. Era per trencar una mica. Doncs he anat farcint això. O sigui, quan entra una sol·licitud de l'exterior, automàticament se'm carrega aquest, però mentre estava esperant estava creant noves persones, perquè som conscients que en un expedient, a banda de la persona sol·licitant, poden haver-hi altres persones interessades i que he de fer diferents accions o com a mínim tenir-les registrades. No? I llavors, si tu entres a dintre, doncs el PEP C, l'important aquí sobretot és, a banda de recollir informació, ens interessa molt aquesta part d'aquí. És a dir, tenir detectades aquelles persones que, a banda del dipòsit de la notificació, li haurem de fer la notificació en paper. Val? Perquè d'alguna manera ens ho ha fet saber. Val? Això en què influeix? I ara explico la notificació. Quan jo vull fer una notificació, puc triar sobre, en aquest expedient, estic en l'entorn d'aquest expedient, puc triar a qui notifico. Val? I en aquest cas podria notificar, aquí m'està indicant que el PEP C vol ser notificat també en paper, perquè recordem que sempre enviarem una notificació electrònica. D'acord? Si jo li vull notificar a la Mònica Sanz, també puc fer alhora la Pepa Pic. També ho puc fer alhora fins a uns quants, no és una notificació massiva, però sí una notificació una mica completeta. Puc notificar la mateixa notificació a diverses persones, que es diu la notificació col·lectiva, val? I que el primer que accepta o fa alguna acció sobre aquella notificació queda practicada. Però també puc fer alhora a tots, però que cada una d'aquelles notificacions tingui vida pròpia. Sí? Vale? Tenim les dues opcions. Si jo vull fer això, li tinc que clicar aquí. Vull notificar a la Mònica Sanz i a la Pepa Pic, però que cadascuna tingui la notificació de forma individual. Què més em demana?
què vull notificar. Llavors, quan clico aquí, només em deixa triar d'aquells documents que ja formin part de l'expedient. No em deixarà navegar pel meu PC. Tots els documents han d'estar incorporats en l'expedient amb les seves metadades. I per defecte, jo dic, no, vull notificar la resolució, la trio, i per defecte, si existeix còpia autèntica, ja m'ofereix notificar la còpia autèntica. Podria canviar, no és problema, però ja la màquina diu, i aquí hi ha una còpia autèntica, i de saque, o sigui, haurien de pensar que tu has de notificar còpia autèntica. Llavors, en donar-li a acceptar, aquí, per defecte, em dona uns valors del cost de la notificació, o sigui, de l'ofici electrònic de la notificació, que això l'administrador pot configurar uns estàndards perquè la persona no tingui que sempre estar escrivint, no? O sigui, per defecte, l'administrador pot fer moltes coses per facilitar la feina del gestor. En aquest cas, jo he posat 4... I per defecte sempre posem accessible en paraula de pas. Això és superimportant, perquè tenim alguna dificultat per les notificacions emeses que només es poden accedir amb certificat digital i després a les persones li costa acceptar la notificació. Nosaltres hem posat per defecte sempre que es puguin accedir en paraula de pas. Llavors, en fer enviar, a mateix estic enviant dues notificacions electròniques. Una a la Peppa Pig, que no se n'assabentarà perquè no tenia el seu correu i per defecte he posat un, que és correu no informat. I si tingués la... Bueno, estem obligats a posar una adreça electrònica, sí o sí, ja en dos dies això canviarà. Vale? I l'aplicació m'informa. Sempre m'intenta informar, tenim tot un sistema de gestió d'errors. No? La notificació es troba pendent de dipòsit, quan es dipositi a l'Enoto, t'avisaré, val? I veuràs uns canvis. Això és el que intenta dir-me. El cas és que com a gestor jo ja me tinc que quedar tranquil. Tranquil·la, m'he quedat, bueno... Vull saber com estan les notificacions. Me'n vaig a accions i aquí tinc un espai de les notificacions. Val? I aquí veieu totes les proves que jo he anat fent. Aquestes primeres que he fet avui, aquesta m'ha anat malament. La que vaig fer el 22 del 3 m'està indicant que no va funcionar el sistema. Estic a preproducció, eh? Això no és el normal. Vale? Però ja sóc conscient, tinc consciència de que hi ha hagut un error i llavors puc decidir, la torno a emetre o faig alguna cosa. O sigui, tenim tot un sistema de dibuixets, d'icones que ens mostren l'estat de la notificació. I aquí, en aquestes que he fet, veieu que estan separades, la de la Mònica i la de la Peppa Pig, estan separades, m'està dient, aquesta icona et diu, tranquil·la, que s'està gestionant. En el moment que es dipositi, canviarà la icona. En el moment que la Mònica Sanz accepti o rebutgi, canviarà la icona i posarà una icona que digui està practicada. A partir d'aquí, tu ja saps el que has de fer. Perdona, quan dius que això canviarà de les comunicacions perquè no tens el correu electrònic, exactament què vols dir? Perquè tu has dit que la Peppa Pig no té correu electrònic i he posat un ús i enviarà però no rebrà. Sí, perquè fins fa no gaire el mòdul de notificació electrònica m'exigia sí o sí informar un correu electrònic i un telèfon. Des de fa un dia, dos dies, aquesta obligació ja no existeix, però és el de sempre. Nosaltres, com a tramitador, ara hem de fer un evolutiu per adaptar-nos a aquest canvi de l'Enotum. O sigui, en un temps que us avisaríem a les persones que estan fent servir el tramitador, no sortirà el correu no informat perquè no ens obliga l'Enotum. Ara bé, per això es passa... Sí, el tema és que la llei 11/2007 obligava aquesta dada i el consentiment de l'interessat a ser notificat electrònicament. Era una obligació i l'obligació passava també per tenir aquesta dada. Per tant, l'Enotum no generava cap notificació si imprescindiblement no teníem aquesta dada, per això era un element obligatori. A partir de l'entrada en vigor de la 39... Sabeu que hi ha persones físiques que poden o no poden tenir un dispositiu electrònic per ser avisats de la posada a disposició. Per tant, quan nosaltres ho posem a disposició a través d'Enotum, seria l'eina per posar a disposició a la persona física que ens ha triat el canal presencial i, per tant, li estem enviant la carta, li estem enviant tota la documentació en paper, però li hem posat a disposició. Clar, quan hem anat a Enotum a dir-li
a la persona física també li poso a disposició, clar, m'obliga, o fins ara ens obligava a posar també un correu. Llavors vam proposar en l'instrucció de notificacions electròniques crear un correu a modo visual, per veure que efectivament no teníem aquella dada, és un correu no informat @gencat.cat, per exemple. No? D'aquesta manera visualitzàvem que és una persona física i que no tenim a disposició aquesta dada perquè ja no és obligatòria per posar a disposició o per notificar. Per això és per quan és que m'he equivocat jo en una cosa. Quan és en notificació doble, és a dir, no? En paper. Exacte. I electrònic. O sigui, quan jo estic obligada, o sigui, a veure, si la persona, en aquest exemple, no? Si la Pepa Pic m'ha dit que vol ser notificada electrònicament, on està aquí, al principi això hauria d'estar correcte, ja m'hauria donat un correu correcte, val? Sí, passa que la màquina em posa per defecte aquest, perquè jo he anat ràpida i he informat això, enteneu? Molt bé, què més us volia... Ai, fins aquí, veieu que des de l'aplicació podem fer còpia, sobre documents podem fer còpies autèntiques, podem notificar. El que no podem és fer digitalització segura. És a dir, si jo ara tingués un document que m'ha entrat en paper i l'hagués d'incorporar en el meu expedient electrònic, la digitalització segura l'hauria de fer amb el mòdul de la PICA, i un cop ja tingui el fitxer amb digitalització segura, llavors sí que l'incorporaria en el tramitador, perquè ja és un fitxer electrònic. No tenim un botó directe per rescatar una digitalització segura. Sí? S'ha entès? Sí. Espera, és que si no, no et senten... Mentrestant, quants usuaris hi ha aquí del tramitador genèric? Dos, tres, quatre... Alguns us conec, eh? Sí, sí, sí. Tu abans has dit que li anàvem a trametre a la Pepa Pic la resolució i has agafat la còpia autèntica perquè ja estava feta. La pregunta és, podies utilitzar la resolució directament i no la còpia autèntica si no la tens feta? Sí, sí, sí. Sí. T'ho permet, sí, sí. No t'obliga. Però si existeix ja et proposa la còpia autèntica. Què més? Com a subsidiàriament per ajudar, o sigui, per mi el més important d'un expedient electrònic, i perquè així estem normativament obligats, són els documents, que ja hem vist que ho tenim bastant estructurat, poder notificar electrònicament, fer còpies autèntiques, tenim l'espai de les dades, que és el futur, que és cap a on anem, tenir tota la informació en format dades. Després tenim altra sèrie de pestanyes que bueno, ara no tenen més rellevància, que tu puguis anar apuntant observacions. L'historial de tramitació et permet saber tota la vida d'aquell expedient, que ara té aquesta visió, però d'aquí un poc temps el veurem d'una forma més amigable. Doncs aquí queda rastre absolutament de tot el que es fa sobre aquest expedient. Qui ho ha fet, en quin moment, quin dia i l'acció que ha fet. No es pot esborrar, això és el que queda permanent. I l'altra pestanya fonamental és aquesta de les accions. Per què? Perquè aquestes accions són les que tenen efectes sobre la carpeta del ciutadà. Llavors, si jo ara li vull fer un canvi d'estat a la persona o li vull fer un requeriment, val? I que surti a la carpeta, ho faria a través d'aquesta botonera i diria, mira, vull requerir, necessito que m'informis de... Necessito un currículum, no sé, m'invento. Bla, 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 bla. I li dic, tens de temps, tens diferents maneres de comptabilitzar el temps que té per aportar-te aquell document, perquè la plataforma ens ofereix un servei que diu, sé comptar el temps que està obert l'espai per aportar el document, però digue'm tu com vols que compti. Doncs pots donar-li una data fixa, és a dir, fins al 31 de desembre, o pots comptar des de que la persona accepta, si fas una notificació en aquest requeriment que estigui sincronitzat, o no posis data i que estigui obert i que m'aporti aquell document com vulgui, o a comptar des d'aquest moment que jo faig aquesta acció i compto tants dies. Va, tenim diferents possibilitats. Imaginem, doncs sense data límit, no? Com vulguis, si vols, m'aportes el currículum. L'afegeixo aquí i no faig notificació, eh? Estic fent un supòsit ràpid, però podria alhora fer una notificació electrònica fent aquest requeriment.
i em diu que s'ha produït, que ha sigut que el procés ha anat bé, perquè m'informa si hi ha hagut algun problema amb les plataformes a les quals depenem, ens informa. Llavors, això què vol dir? Doncs si jo vaig aquí a tafanejar el que teòricament ha vist està veient la persona, o sigui, en aquest moment què està passant? Que la Mònica Sanz ha rebut un correu i li diu, escolta'm, tens alguna acció pendent en la teva carpeta, i et dona un link. Llavors aniria al link i aniríem a veure el tràmit. Que com a funcionaris podem veure, per la trastienda, podem veure el mateix que ell. Llavors veig que, espera, no, aquí, aquest. Veieu? Evidentment no tinc cap botó per aportar el document, perquè ja seria, clar, soc funcionària. El que puc veure, el que veu ell, la diferència és que des del punt de vista funcionari té un botonet per aportar el document. El que us he presentat jo abans era el rol ciutadà. I era molt més xulo, té colors. I ella us presenta el rol empleat públic. Val? També puc dir, doncs mira, ja no està en estat de tramitació, li vull canviar aquest estat. Totes les accions que jo faci a través del tramitador amb aquestes botoneres queden reflectides aquí dintre. Aquí dintre, aquí està, veieu? El currículum que he demanat queda rastre de tot el que tinc pendent, totes les accions que he fet contra aquell expedient. Si li hagués fet algun requeriment de pagament també estaria aquí registrat, en aquest cas no aplica, i si vull fer algun canvi d'estat, li vaig fer 3, doncs queda rastre de les accions que he fet. Sí? Pel que fa un apunt, Mònica. Sí, perdona. Sí. Pel que fa al requeriment, perquè a mi és una cosa que com a instructora, no, d'un expedient administratiu em va copsar molt, no? Com podem fer un requeriment a la màquina? On està el termini? On està el control, no, d'aquest requeriment, quan a més el requeriment pot portar a la renúncia a drets o a les accions, no? Això no substitueix la notificació, és a dir, això és la porta d'entrada que li deixem oberta a l'administrat per aportar. Pot ser que mentre li estem requerint formalment amb un ofici, amb un tràmit, li estem dient si no m'aporta el document acreditatiu de tal cosa, doncs se li donarà per desistit en el termini de 10 dies, no? Per exemple, això ho podem fer paral·lelament amb una notificació, és a dir, podríem obrir un requeriment en la carpeta del ciutadà, posar-li efectivament que ha de portar, però paral·lelament enviant una notificació formal amb una posada a disposició i amb un termini determinat per poder continuar el procediment 10 dies després de que s'hagi posat a disposició o en el termini que se li hagi requerit per fer formalment l'aportació documental. Vull dir que no confonguem requeriment a nivell d'eina amb requeriment a nivell d'instrucció d'expedient. Poden ser dues coses diferents. Ens pot passar que li requerim al ciutadà a través de l'eina, no hagi obert la notificació i ja ens estigui aportant el document a la carpeta a través d'aquest sistema que ens acaba d'ensenyar la Mònica. Doncs en aquest cas hi ha un registre d'entrada i ja donaríem per complimentat el tràmit, malgrat que la notificació pot ser fins i tot rebutjada per no accés, posem per cas, però quedaria evidència de la presentació del document i per tant quedaria incorporat en el nostre expedient. En tot cas, penseu que poden ser dues coses diferents, ens podrien donar cobertura a dues situacions diferents, però que quan cal un termini específic, cal una posada a disposició, una notificació d'aquest requeriment, podem emprar els dos sistemes per poder portar-lo a terme. Si ara jo, com a ciutadana, portés aquell document a través de la carpeta, automàticament m'entraria aquí. S'acumularia aquí, de forma automàtica. I a la persona sempre se li genera un acusament de rebuda amb un registre dient, ojo, que jo vaig entregar aquest document. ¿Vale? Què més possibilitats tenim a nivell d'expedient? Tenim el sistema de les etiquetes, que són com si són pòstits. En aquest cas, l'administradora ha pensat que són importants aquestes etiquetes. Veieu, aquí les que hi ha a l'esquerra són les que proposa l'administrador per aquest tràmit. I això permet que fer un seguit, perquè el tramitador genèric no té workflow, no te marca les tasques que has de fer. El gestor és lliure, és com, no sé, com a l'Office, tu tens la teva carpeteta de l'expedient i vas acumulant documentació i tu ja saps el que has de fer. Però és una cosa similar, no hi ha workflow, no hi ha tasques, però hi ha eines que t'ajuden a seguir un,
fer un seguiment. I podria ser perfectament doncs, que jo ara decideixi que aquesta pregunta està tancada, descartada, o pendent de rebre informació, puc jugar. I aquesta informació, aquestes etiquetes, es van acumulant, les puc treure, puc acumular aquí a la dreta. És una ajuda pel gestor i permet fer cerques. Vull cercar totes aquelles que estan tancades, no sé què, vull cercar, sempre tot això és informació que et permet fer cerques per diferents maneres. I aquesta funcionalitat no sempre està habilitada. Està habilitada en el cas de que un expedient s'hagi de transferir a un altre grup de persones que treballen sobre el mateix procediment. D'acord? És a dir, en el cas de la SAIP, és que si jo estic gestionant una pregunta i al final resulta que no és del meu àmbit perquè la persona s'ha equivocat i m'ha arribat a mi però no és meva, no l'he de resoldre jo, des d'aquí la puc reassignar. Evidentment, la reassignaré en un espai que hi ha algú que està gestionant això i que té permisos per gestionar això. És una manera, jo si ara li dono aquí, aquesta pregunta que en principi va entrar de temàtica d'administració electrònica i pel contingut acabo veient que, no té, que la persona s'ha equivocat i que no té a veure amb mi, amb la temàtica que puc atendre, sinó que té a veure amb societat ciutadana i família sobre gent gran, des d'aquí la puc traspassar. Aquesta és una manera de traspàs d'expedients. Ara, això sí, li traspasso a un òrgan i a un grup de persones que estan que juguen al mateix joc del tramitador genèric. No se'n va per l'hiperespacio i apareix amb un Dropbox, no. Li apareix amb algú que està donat d'alta en el tramitador genèric i que està donat d'alta per aquell procediment que estem gestionant plegats. Sí? Això s'està fent servir molt també per serveis territorials. Expedients que s'inicien a la millor a serveis centrals i arriba un punt que això es deriva al servei territorial de Barcelona o de Girona a Tarragona, llavors es passa l'expedient i l'acaben de resoldre allà i notifiquen i tot allà en l'altre espai. Això és un exemple d'expedient que s'inicia de part. També tenim la possibilitat d'expedients que iniciem d'ofici, que és per exemple, jo us havia buscat un exemple de processos interns, volia dir. Un moment, cerco un exemple de convenis. Hi ha una unitat de, bueno, els companys de els companys de presidència que ja tenen un procés de convenis dintre del tramitador. Aquí us poso un exemple. Això és un exemple d'un expedient de proves d'un conveni o encàrrec de gestió que faria la Generalitat amb la Universitat Rovira i Virgili. Val? Aquí d'accions cap enfora no n'hi ha cap. Veieu, tot això està buit. Perquè és un procés que es cuina tot a casa, es cuina a dintre. Al final arribarà un punt que aquest conveni el trauran, però tota la prèvia, aquí el cuore d'aquest expedient estan els documents. Aquí han incorporat el conveni de col·laboració i la memòria justificativa, però si jo vaig a tafanejar i veure quines possibilitats tenen tots aquests documents que poden formar part d'aquest expedient, reserva certificada, publicació integral DOC, protocol, memòria justificativa, memoràndum, bla, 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 bla. Tot això és el que totes les possibilitats que o sigui, les persones que gestionen convenis, hi ha algú aquí? Algú que gestiona expedients de convenis? Doncs tots aquests són documents que en el Departament de Presidència, l'Arxiver i l'Àrea d'Organització han pactat que podrien formar part d'un expedient. I tot això està pensat, està en metadades i en alguns casos tenen plantilles per darrere. I a partir d'aquí poden formar un expedient del conveni que faran amb la universitat tal o amb l'Ajuntament qual, però tenen el seu expedient electrònic aquí. Sí? I un altre exemple, que és el més complex que crec que tenim al tramitador, tot i que tenim 130 i escaig expedients, és el sancionador. El sancionador de salut no el mostraré perquè hi ha aquí una persona que sap més que jo i no faré el de transports, que estan treballant molt dur
I que, això què és? Són expedients que s'inicien d'ofici. Val? No, no volia dir aquest. Estic fent servir un cercador per trobar el que he vist que estava més complet. Tu veus el 4? Aquest. Vale. És un sancionador a matèria de transports. D'acord? No hi ha workflow. Aquí el coneixement el té l'instructor i sap en tot moment què ha de fer, en quin moment té la inspecció, en quin moment té una denúncia, en quin moment crea l'acord d'inici, en quin moment ha de notificar, si ha d'adjuntar o no la carta de pagament. No hi ha cap, veieu, que no hi ha cap res que li vagi indicant el que ha de fer. El que sí que és cert és que ja l'administrador i la unitat han pactat que hi ha tota una sèrie de dades imprescindibles per cada expedient i que l'instructor ha d'anar emplenant a mesura que va avançant el procediment. El número de ha fet blocs, la part de denúncia, la part de l'acord d'inici, la part d'al·legacions, resolució, recursos, fraccionament, execució, informes previs, informes posteriors, tot això. Això és per deixar de fer servir l'Excel del costat o la base de dades del costat. Per què ho informen? Perquè aquí queda registrada tot i amb aquestes dades després poden crear, generar els documents d'acord d'inici, de per la carta, per la resolució, etc. Aquest es genera des de dintre. O sigui, com es fa això? Alta manual és la manera de crear un expedient. No és en base a una sol·licitud de part, sinó que creo jo l'expedient. I a partir d'aquí vaig informant les dades que m'interessin. És el tràmit TR. És que tinc molts, si no? Vale. I dic crear expedient. No he posat cap dada, no he fet res. Simplement he creat una capsa, he creat un espai i a partir d'aquí començo a construir. Jo ja sé que el 17 és el nou que he creat, que serà un sancionador contra Pepito Grillo, i a partir d'aquí, com jo sé el que he de fer, bueno, no és el meu cas, però sóc un instructor, instructora, començaria a farcir aquest expedient que estic iniciant jo en base a una denúncia de data tal, que el denunciat ha sigut el mosso d'esquadra de no sé què, del cotxe no sé què, del dipòsit, bla, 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 bla. I a mesura que vaig instruint aquest expedient, deso i vaig construint aquest expedient. I arribarà un punt en què li he de notificar la persona interessada i arribarà un punt en què li voldré publicar una carpeta. Tot això ho puc fer. En el punt, arriba un punt que jo voldré, com a instructor, notificar l'acord d'inici i la carta de pagament i podré publicar l'expedient a la carpeta. Sí? Això és un exemple dels més complexos que n'hi ha. D'acord? El tramitador està suportant processos molt senzills de sol·licituds externes, d'expedients interns, de procediments iniciats d'ofici, senzills i complexes. Això depèn ja de la formació, que aquí som fent molt incís en els administradors. Administradors i administradores, que ja en tenim més de 100 persones, que han rebut la formació, que estem connectats a través de xarxa social de la Generalitat, compartim el coneixement i tenim un grup de treball i compartim també documentació i experiències perquè entre tots anem construint millores a l'eina. I jo crec que ja està, no? No sé si teniu preguntes. Tenia alguna pregunta a fer? No? Bueno, doncs espero que us hagi estat profitós aquest curs o aquesta sessió. Qualsevol cosa ja sabeu on estem, qualsevol dubte. I si teniu moltes ganes de fer ús d'eines corporatives, poseu-vos en contacte amb les vostres àrees d'organització, sisplau, per poder-ho endegar. Moltes gràcies a tots i molt bon cap de setmana.